món a RAC1 amb Jordi Basté. 20 minuts i les 10. Ahir el govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Salt van reunir-se per parlar, entre altres aspectes, de la integració de la població immigrant al municipi, per parlar d'això i de el seu nou càrrec com a nou director general d'immigració. Saludem el senyor Xavier Bosch. Senyor Bosch, bon dia i moltes gràcies. Hola, bon dia, gràcies per invitar-me. Aviam, com veu la situació a Salt? Quin diagnòstic en faria? Si té un problema de convivència, si és un problema d'immigració, si ho hem d'apartar de la immigració i estem parlant d'una altra història, què en pensa? Veig que Salt arrossega molts problemes i és un cas una mica excepcional, no? Hi ha una gran acumulació d'immigració, és evident, hi ha un 43% de persones que han vingut de fora, però també jo crec que arrossega problemes ja d'èpoques anteriors, no? El tema urbanístic, sobretot. Hi ha una manca d'equipaments, que l'Ajuntament fa el que pot per suplir-ho, però, és a dir, són d'aquelles poblacions que hem d'evitar i d'aquelles situacions en poblacions determinades que hem d'evitar que repeteixin. No pot ser que la immigració arribi massivament i es concentri en llocs que ja d'entrada ja estaven en certa manera degradats. I per tant, diguem-ne, per més remei que hi posem, això sempre seran focus conflictius. Fixi's que l'altre dia el conseller Cleries deia en aquest programa que ara s'haurà de fer una mena de pla específic per Salt, específic, per aquest municipi. És el que ahir vam anar a presentar. I com serà això? És un pla específic que està... És a dir, l'Ajuntament de Salt, la Generalitat, tothom ja està treballant, com tots els ajuntaments en el seu àmbit, amb el tema de la integració dels immigrants. Això és una feina que ja es fa, diguem-ne, per defecte a tot arreu, amb més o menys èxit, però evidentment no hi ha cap ajuntament que no treballi per la integració social, no només dels immigrants, la gent amb necessitats socials, amb necessitats educatives, etc. Hi ha una voluntat i en certa manera per part de tots els ajuntaments una certa obligació d'atendre els seus ciutadans. En el cas de Salt, donada les circumstàncies que ens hem trobat, que s'ha trobat l'Ajuntament, doncs es farà una inversió extra de recursos per fer unes activitats extres i una sèrie de plans i de projectes que ha preparat el propi Ajuntament de Salt i que van a la línia d'atendre les necessitats més urgents i sobretot a la línia de la integració. Llavors, a partir de la Unió Europea i d'uns plans de la Unió Europea que venen a través del govern de l'estat espanyol i amb una aportació de la Generalitat, doncs s'ha fet un pla especial per Salt i per 4 ajuntaments més, que són el Vendrell, per determinats barris d'aquests ajuntaments, que són el Vendrell, l'Hospitalet, Terrassa i Badalona, i en el cas de Salt, que és el que ahir es va presentar i que ja està més avançat, representa 370.000 euros que s'invertiran. El compromís és que s'inverteixin i es gastin en aquest any que estem, per tant no és un pla a llarg termini, sinó que és un pla per aquest any, una cosa immediata, i que hi ha la voluntat, diguem-ne, que no s'acabi aquí, que l'any que ve hi pugui haver més ajudes en aquest aspecte. No? Si parlem de la seguretat, és important la instal·lació de la comissaria de la seu regional dels Mossos d'Esquadra a Salt, com s'havia parlat? Miri, no li diré ara si és important o no és important. És un tema que està sobre la taula i que hi ha un cert debat, no exempt d'una certa tendenciositat política, no? Hi ha diferents opcions en funció de l'opció política de cadascú. Jo crec que el que és important és garantir la seguretat. Si això s'ha de fer amb una comissaria in situ o es pot fer amb les comissaries que ja existeixen i que recordem que Salt està a pocs quilòmetres de Girona, on hi ha la comissaria central de la zona, no sé si el que és important ara és debatre si hi ha o no hi ha comissaria. El que és important és que la presència policial hi sigui i que la seguretat estigui garantida. L'altre dia, senyor Bosch, hi havia en aquest estudi, la tertúlia dels dilluns, fa 9 dies, fa 15 dies va dir la Pilar Rahola que Salt, segons Loretta Napoleoni, un expert en terrorisme, tenia un problema molt greu amb el salafisme. Yolanda Pineda entrava com a rèplica l'endemà dient, escolta'm, això no és veritat. Després van acabar parlant tant Pilar Rahola amb l'alcaldessa de Salt. A vostè li consta el que denunciava la Pilar Rahola? No em consta i a més estic més aviat d'acord amb l'alcaldessa.
el salafisme i tot l'extremisme islamista no deixa de ser una opció. Primer, entre els creients musulmans és una opció absolutament minoritària. La gran majoria dels musulmans són gent demòcrata, respectuosa, i que no té cap intenció d'acostar-se a aquests moviments radicals. L'altra cosa és que hi hagi puntualment algun brot d'aquest tipus que jo penso que s'hi ha de lluitar des d'un punt de vista, primer, educatiu i social, detectar-ho i atendre-ho, però després no deixa de ser un cas estrictament jurídic, judicial i policial. Va, si ara anem al que, per exemple, parlava de Badalona. A Badalona s'ha polititzat en excés el que està passant allà en determinats barris de la ciutat? Des del moment que hi ha algú que des de la perspectiva política identifica la violència amb uns certs col·lectius d'immigrants, crec que no fa cap favor a la Està parlant de Xavier García Albiol, evidentment. Que en fa bandera dels problemes del Partit Popular, i per això li vull preguntar pel que està fent el Partit Popular amb el tema de la immigració. Com tillaria l'actitud del PP? En el cas concret de Badalona diria que és irresponsable, però no sóc jo l'únic que ho diu ni la primera vegada que es diu. Em sembla que en tot cas hi ha una certa política contradictòria, no? Per una banda, el senyor Mariano Rajoy parla de la integració i es fa costat d'immigrants que donen suport a la seva opció política, i per l'altra banda surt el senyor García Albiol dient que tots els gitanos romanesos són delinqüents, i que una sèrie d'arguments, diguem-ne, una mica o molt demagògics, que no són certs, que no es pot generalitzar una població perquè hi hagi casos concrets de delinqüents dintre les seves files, i per tant això crec que és contradictori. Bé, ells s'aclariran. Nosaltres treballarem per la inclusió de tothom, per no separar la població en blocs segons els seus orígens. Anem a treballar per una Catalunya, diguem-ne, integrada per tothom, on tothom en el futur tothom siguem catalans amb plens drets i deures, com s'ha dit. Recordo fa uns anys que Convergència i Unió va fer bandera a través del seu líder democristià, Josep Antoni Duran i Lleida, que aquí no hi cabíem tots. Aquí no hi cabem tots? Tot Estat té dret a obrir i tancar les portes. Evidentment, potser no sé si s'ha de dir d'aquesta manera o d'una altra, però no hi ha cap estat democràtic, cap estat que tingui les portes completament obertes. S'ha de tenir en compte quina és la capacitat d'absorció i d'integració a l'hora d'obrir les portes. I això, per això qualsevol estat té les seves lleis d'estrangeria, que poden ser més o menys generoses i segons la voluntat dels seus ciutadans o dels seus polítics, i també més o menys generoses segons la situació, per exemple, la situació econòmica. Evidentment, en aquests moments nosaltres no tenim capacitat de decisió sobre aquest aspecte, perquè depèn de l'estat espanyol, a la qual doncs, és qui té la potestat, les competències en aquest aspecte. Una altra cosa és que en el futur Catalunya pugui regular la immigració i pugui decidir quin és el grau d'obertura dels futurs immigrants que vinguin més endavant. Quan parlem d'immigració, senyor Bosch, escolti'm, passa a tots els països del món i és igual la raça que sigui cadascun. És a dir, passa amb els catalans, que normalment ens gatitzem quan estem a segons quins llocs del món, per exemple, la ciutat probablement més visitada del món i la ciutat més parlada del món, com és Nova York, té des de Chinatown fins al barri jueu, és a dir, tothom busca els seus. Això també passa a Catalunya. El problema d'aquí de Catalunya és que hi ha moltes vegades que amb una llengua ja en tenen prou. I dic això perquè, per exemple, amb el castellà és suficient per viure i en determinats casos fins i tot per treballar. Ahir vam saber que a Europa i a l'Estat d'una manera molt especial el fracàs escolar entre els immigrants dobla la taxa dels autòctons. També hem rebut una altra, que és que amb el tema de la llengua en català això va millorant. En què ens quedem? Una mica amb tot, suposo, no? És evident que el fracàs escolar existeix i que és una feinada que té la consellera Rigau en aquests moments, és a dir, el Departament d'Educació ha de fer una gran feina, els seus professionals, els mestres i les mestres doncs, fan una feina impressionant i amb una voluntat també d'integració i de cohesió social, que és la base de la futura societat, no? Però també constatem en el dia a dia la voluntat dels immigrants a integrar-se, i això passa per aprendre català. Resulta que a Catalunya, encara que es pugui viure en castellà, la percepció d'integració per part tant dels autòctons cap als immigrants com dels immigrants
cap als autòctons, si la gent vol integrar-se i té ganes de formar part d'aquesta societat, amb plens drets i deures, passa per aprendre català. I això es constata, es percep, i la gent fa el gest d'aprendre català. Que moltes de les queixes que he rebut fins ara són de manca de places per aprendre català, sobretot de català bàsic, perquè la gent vol sortir de casa, vol entendre's amb els veïns, vol comunicar-se i necessita ajuda per aprendre el català bàsic, no? Català de carrer, per entendre'ns. I aquí la queixa que he rebut més recentment, les queixes que he rebut més habitualment són de manca de places, i per tant crec que una de les polítiques que intentaré tirar endavant des de la Direcció General és potenciar al màxim possible aquesta línia de formació de català perquè la gent es pugui comunicar. Per tant, és bàsica, la immersió lingüística, bàsica, perquè si no hi ha immersió lingüística, tindrem no sé si tindrem un problema social o què tindrem, però pel que m'està explicant, pel tema de la immigració, és bàsica la immersió. Evidentment, la sentència del Tribunal Suprem és un atemptat contra la convivència futura d'aquest país. Em sembla que està perfectament demostrat, i tots en som conscients, que la cohesió social d'aquest país passa per la immersió lingüística a l'escola. Deixi'm preguntar-li és a dir, una pregunta fa molta gent. Jo ho sé que em diran, home, depèn de quin sector sí, depèn de quins altres no. En general, estan integrats els immigrants a Catalunya? Aviam, en 10 anys hem rebut una quantitat immensa de població nova, d'immigrants. Aquests immigrants estan un 17%, un 17% dels catalans, quasi 1,5 milió o 1.300.000, són gent que fa 10 anys no vivien a Catalunya. Però hi ha un procés d'integració, hi ha una voluntat, primer, que Catalunya és un país acollidor, ho ha estat sempre, amb totes les diferents migracions que han anat rebent, que han estat moltes al llarg de la història, però és que els immigrants també ho perceben i també tenen aquesta voluntat d'integració en el dia a dia. Evidentment hi ha moltes excepcions i molts problemes que hem de superar. Evidentment, en 10 anys tanta població no es pot integrar en 4 dies, però des dels nens que van a l'escola, amb això que dèiem de la immersió, els immigrants que participen al món casteller, els immigrants que assisteixen al camp del Barça, segueixen els partits de futbol, tot això és un procés, i que participen en aquesta enorme xarxa social que tenim a Catalunya, fa que mica en mica, primer, que deixin de ser immigrants, que és també un dels objectius, no? Ara els anomenem nous catalans, però és que ni així haurien de ser catalans, i l'objectiu és que tota aquesta gent d'aquí pocs anys, i ara som 7,5 milions de ciutadans de Catalunya, entre vells i nous catalans, doncs d'aquí poc temps puguem dir que som tots catalans, i punt. Ell, quan ara parlava de la llengua, precisament, segur que té alguna cosa a veure els que menys s'integren, o els sectors que menys s'integren, amb la llengua. Quan més difícil és, o més... és a dir, el xinès, jo crec que per entendre's tenen més complicat integrar-se, o menys voluntat d'integrar-se, perquè encara es posen quietos. Per tant, li faré la pregunta al revés. Em podria dir quins són els col·lectius a qui més els costa integrar-se? Mira, hi havia un tòpic que avui crec que les notícies ho desmenteixen, que els immigrants llatinoamericans, com que ja tenen el castellà com a la seva llengua principal, era més reacis, no? Però esclar, avui les notícies del Consorci de Normalització Lingüística diuen que la gran majoria d'estrangers que s'apunten a cursos de català són llatinoamericans. I per tant vol dir que aquest tòpic potser no és tan cert com ens pensàvem, no? L'altra cosa és que sí, que alguns col·lectius per la seva manera de ser socialment en el seu país d'origen, o per l'estructura de la seva llengua, fa que, com els xinesos, fa que l'aprenentatge del català sigui més complicat. De fet, constato amb els meus contactes pel país que la comunitat xinesa és una de les més tancades. És una de les que li costa més sortir. No he vist mai cap xinès en reunions de nous catalans, no he vist mai xinesos que vagin a entitats socials. Doncs bé, és una assignatura pendent. Fa més la seva vida. Van molt la seva vida, potser la pròpia cultura d'origen afavoreix aquest aïllament, però els hem d'explicar que estan en un país mediterrani on la relació humana, la relació al carrer, la relació amb els veïns és fonamental. Molt bé, queden 7 minuts de conversa i m'agradaria, senyor Xavier Bosch, intentar buscar altres aspectes. Per exemple, quan aquí ja veurà, i ja li demanarem així, si vol estar convidat a fer-ho, que de tant en tant convidem sempre és un tema que més jo crec que socialment interessa molt, i de tant en tant anar parlant sobre el tema
tema de la immigració, quan ens visitava aquí el seu antecessor Oriol Amorós, hi havia vegades que hi havia moltes queixes dels oients sobre temes de la seva competència i m'agradaria que ara en parléssim. Per exemple, és cert que hi ha immigrants que gaudeixen d'ajudes que no disposem els autòctons? Això és absolutament mentida. Mentida? Sí. Val. No hi ha... És a dir, hi ha ajudes a la integració, també hi ha ajudes per qüestions socials, per qüestions, diguem-ne, de pobresa, per qüestions de marginalitat, etc. Però, en principi, no hi ha cap ajuda que estigui destinada als immigrants. Per exemple, des del punt de vista mèdic, que entren abans que uns altres. No, això en absolut. No hi ha... Si algú té alguna prova d'alguna discriminació d'aquest tipus, que ens ho digui... I la farem arribar a vostè. Que actuarem en els serveis socials, en els serveis sanitaris, en els serveis educatius es tracta per igual escrupolosament a tothom. També hem rebut moltes queixes sobre els horaris comercials que alguns establiments regentats per immigrants, xinesos i pakistanesos sobretot, tenen. Hi ha una sensació de màniga ampla amb els horaris comercials d'aquesta gent que això... El que hauria de fer la gent que critica això és consultar els reglaments d'horaris comercials. En principi, tota aquesta gent que obren més hores del normal, del que fins ara es considerava normal, doncs compleixen la llei d'horaris comercials. Que és els metres quadrats de les botigues... Ara no me la sé exactament, però les botigues de menys de 100 metres quadrats poden obrir, em sembla que és cada dia fins a les 11 de la nit. No. Una cosa que vulguis o no vulguis. I poden obrir dissabtes i diumenges. Una altra cosa és que el botiguer tradicional no vulgui o no pugui. Però si la llei permet que obrin fins a les 11 de la nit, doncs no podem dir res que obrin fins a les 11 de la nit. En tot cas, també jo crec que els ajuntaments ja són prou exigents, però si hi ha algú que demostra o pot comprovar que algú incompleix la llei, doncs que ho denunciï, que ens ho denunciï a nosaltres i de seguida actuarem davant de l'Ajuntament que correspongui. Uns casos puntuals que han passat aquests últims temps. El tema de la mesquita de Lleida, no? L'Ajuntament, la paeria, ha rescindit l'acord pel qual seria un solar del polígon al Segre a la comunitat islàmica per fer-hi un oratori. Al·lega que 3 anys després de l'acord la comunitat encara no ha presentat cap projecte. Com creu que s'hauria de solucionar aquest conflicte, senyor Bosch? Primer, crec que l'ideal seria que no es plantegés com un tema d'immigració. És un tema, en tot cas, de llibertat de culte i és un tema local, municipal i d'urbanisme. Per tant, jo crec que tant la comunitat musulmana de Lleida com l'Ajuntament, com els responsables de la Generalitat en aquests aspectes tindran prou capacitat de negociació per trobar una solució correcta al tema. Està a favor de la prohibició del burca i del niqab als espais públics? D'entrada, sí. I de sortida? També. És a dir, no. Creu que s'hauria de fer extensible a tot Catalunya, per entendre's? Jo crec que sí, hi ha un tema de seguretat, el tema que s'ha dit sempre, no pot ser, i en una societat on la relació humana és fonamental, doncs no pot ser que una persona vagi amb la cara tapada pel carrer. Amb el respecte degut a les creences religioses, però hi ha una sèrie de factors, una sèrie d'elements. La seguretat és evident. Després el tema d'altres elements són més discutibles, més de debat, més de futur, no? De pensar com ho hem de regular el tema, o com la societat regularà aquest tema en el futur. Hi ha temes, reconec que hi ha temes oberts, que jo no li donaria ara una postura clara. Un altre dels debats que hi ha hagut aquests últims anys ha estat el fer servir el padró com a eina de control de la immigració il·legal, com va proposar l'alcalde de Vic, Josep Maria Viladebadal. Què li sembla? Ja es va dir en el seu moment, els ajuntaments estan en certa manera desemparats per part de les altres administracions, sobretot per part de l'Estat, amb el tema de la gestió de la immigració recent i especialment en la gestió de la immigració irregular, que recordo que no és massiva, no és majoritària, és una part petita del problema, o és un problema petit de la gran part, per dir d'alguna manera. El tema del padró, nosaltres pensem que no és la solució. Entenem el problema de l'Ajuntament, de molts ajuntaments que es veuen impotents per atendre, per regularitzar tota aquesta situació, però, diguem-ne, deixar fora de la llei, per entendre'ns, deixar fora de la llista de ciutadans els immigrants irregulars, doncs no és la solució. Hem de trobar solucions més imaginatives, més positives, i sobretot cal que els ajuntaments a mitjà i a llarg termini tinguin el màxim possible de recursos i d'eines per treballar amb el tema de la integració de tots els immigrants. El Xavi Pérez em diu que li pregunti si mantindrà les assignacions als ajuntaments per desenvolupar la llei d'acollida que han d'executar precisament els consistoris. Sí, la llei d'acollida està en procés de desenvolupament, hi ha 3 reglaments que estan discutint-se, que
que estan en procés d'elaboració, és una de les meves prioritats amb el nou mandat, igual com desenvolupar el Pacte Nacional, tota l'estructura que s'ha anat creant aquests últims anys. Cal dir, la major part d'aquesta estructura, d'aquesta legalitat aprovada per consens, i per tant continuar les ajudes. La major part del meu pressupost de la Direcció General són diners que entren i surten directament als ajuntaments i als consells comarcals, al món local. Una última, quan tindran enllestit aquest reglament de la llei d'acollida? Quan s'aprovin.